física de fa 2 anys, Anton Zeilinger, que va demostrar la teleportació el 2000, si no m'equivoco, a Viena, d'informació, no de persones ni de matèria. Doncs, per començar, posaré dos vídeos, són una mica per motivar la xerrada, un sobre l'espai i les possibilitats de les tecnologies quàntiques i l'altre és una demostració de tota una instal·lació als Estats Units de xarxes quàntiques i veureu de què parlen. Són en anglès, intentaré posar subtítols en català o castellà, però més o menys són intuitius. Space is vast. Space is vast, unpredictable, and full of data. Traditional computers struggle to simulate complex cosmic events, but quantum technology offers a new way forward. From faster calculations to secure communication, quantum tools could change space forever. Quantum computers can simulate physics on a cosmic scale like black holes, planetary formation, or spacecraft trajectories. NASA and private companies are testing quantum systems to design faster rockets, predict solar storms, and plan missions to Mars and beyond. Communication is one of the hardest problems in space. Signals take minutes or even hours to travel across planets. Quantum communication, using entangled particles, could allow nearly instant, ultra-secure messages between Earth, satellites, and deep space missions. Imagine spacecraft guided by quantum navigation, colonies on Mars powered by quantum AI, and satellites secured by quantum encryption. The fusion of quantum technology and space exploration could mark the next great leap for humanity, opening doors to the stars. Space is vast, unpredictable, and full of data. Traditional computers Hem vist alguns exemples per temes d'exploració espacial, alguns aspectes són molt futurístics, d'altres són reals, d'acord? Aquests ordinadors quàntics que comencen a estar funcionals permeten optimitzar problemes i alguns són de logística i, per exemple, com ens deien en el vídeo, de calcular trajectòries, alguns de vosaltres potser en sabeu més que jo, però aquests són algunes de les aplicacions. L'altra aplicació de la que parlava és aquestes comunicacions entre satèl·lits segures. I per acabar, el que s'anomena navegació quàntica no ve a ser més que els satèl·lits de posicionament, els GPS, Galileu a nivell europeu, tenen uns rellotges que permeten calcular les distàncies i per tant extreure la posició. Doncs la part quàntica és en aquests rellotges molt, molt, molt més precisos. En comptes de precisions de picosegons, 10 a la menys 12, doncs de femtosegons, 10 a la menys 15. Són aquests, diguéssim, els tipus de solucions que permet la quàntica. No són coses màgiques ni ciència-ficció, moltes de les coses les treballareu durant el grau o a la vostra carrera professional, però sí que en alguns aspectes aporten un extra que les tecnologies pre-quàntum no podien donar. Tampoc substituiran totes les tecnologies. Vosaltres heu d'aprendre el que us expliquen els graus. Sense aquests fonaments mai podreu treballar amb quàntum. Una cosa no substitueix l'altra. El segon vídeo és d'una instal·lació, com us he dit, als Estats Units, de tot un sistema de comunicacions quàntiques. Anem-lo a veure. My name is Andrew Cameron. I'm a research associate at Fermilab's quantum networking team.
I'd like to give you a tour of my lab today. We're at the D0 building. Come on inside. In Fermilab's quantum network, we look to connect different quantum devices through fiber optic cables. We send single photons for protocols such as entanglement distribution, quantum teleportation, and entanglement swapping. Quantum networks have three main applications, two of which are realizable today. There's quantum cryptography, which helps with secure communication between nodes. There's quantum sensing for measurements that can benefit from distributed entanglement. And our large-scale goal is to build a quantum internet, a global interconnected system for quantum devices across the planet. To start the tour, I'll show you our entangled photon sources. Each of these breadboards on this table is a different photon source. We start with a classical laser that has no pulse structure, but we're going to need to modulate it to create pulses because on our table, the time of arrival of a photon determines its state. This modulation procedure is initiated by a custom Fermilab FPGA made by the KIC group at Fermilab. We then take that modulation, apply it to the laser, and get a pulsed structure classically. Now that we have classical pulses, it's time to create photons. Here we have nonlinear optical crystals where photons will come in and split into two entangled photons in a process called down conversion. Their energy adds up to the photon that created them, and they're created at the same moment in time, which is where the entanglement arises. Now that we have our photons generated, it's time to send them to the network further down the table. Further down the table, we send our photons through these long fiber spools. For quantum networks, it's important to be able to connect things long distance, but we need to make sure it's working first. So in the lab, we have 5 kilometers in this case of fiber where the photons can travel and emulate this long distance. Our experiment involves multiple nodes. On Fermilab campus, we currently have 2 different nodes, FCC and D0. We have connections with Argonne National Lab and Northwestern University in Chicago. A longer-term goal is to connect even further. If we go down south to UIUC, I think that's about 200 kilometers. These experiments get more challenging as the distance increases, and on tables like this, where we can emulate the distance, we get an understanding of how those lengths change over time. In some cases, 2 photons might need to arrive at a beam splitter at exactly the same time to interfere. So the length and the temperature control of these fibers is very important for these experiments. After our photons have traveled long distances, it's time to detect them. Our detection devices are called superconducting nanowire single photon detectors. Here we have a quantum opus detector. In our FCC lab, our collaborators at the Jet Propulsion Lab have given us even faster detectors with 10 picosecond resolution. These detectors are very good at understanding when the photon arrives with incredibly accurate timing precision, which is important when the quantum information is stored in the arrival time of the photon. And last stop, we'll show you the analysis software that shows us what these time bins look like. Now that our photons have been detected, the first thing to do is timestamp them. We have a device which, relative to a clock we send, can give time values for each of these occurrences. This data is fed into a computer, and we can analyze it with the software from our friends at Caltech. They have given us a way to visualize what these count statistics look like. The x-axis on these diagrams is time. If we look at the top row, for example, this is the output of a single detector. We see that we have these pulses of timestamps every 5,000 picoseconds, which is the rep rate of our laser, and the different rows correspond to different detector outputs. Lastly, in quantum optics, it's very important to be able to compare the time of arrival of 2 different detectors. So here we can define these red lines, which allow us to zoom in on specific instances in time, and we can do coincidence measurements and say that we got a photon in this detector at the same time that we got a photon in another detector. Our long-term goal for this lab is to do a long-distance entanglement swapping experiment. If you have 2 entangled photon sources, like the ones I showed behind me, you can take a photon from each of those sources and interfere them on a beam splitter. If you look at measurements correctly, you can now transfer the entanglement from these sources to the 2 photons that have never interacted. This is a key enabling technology for long-distance quantum communication experiments, and that's why it's our goal to be able to do this procedure as long distance as possible. Thank you. I hope you enjoyed the tour of the Fermilab Quantum Network. Bueno, una mica és un vídeo, no espero que
entenguéssiu totes les paraules que aquest investigador deia, però sí que heu entès més del 50% de les paraules. Heu entès una FPGA, heu entès que hi ha fibres òptiques, heu vist que hi ha detectors, heu vist que hem de sincronitzar. Llavors, una mica el missatge d'aquest vídeo és una, que veieu que això s'està portant a terme, i dos, que els vostres coneixements estan alineats amb aquestes tecnologies. Una altra cosa és que us sigui de més interès o menys, però no... Jo me'n recordo, el 2008 acabava la carrera, enginyeria, telecomunicacions, i vaig començar en aquest projecte comunicacions quàntiques. No n'havia sentit a parlar mai. I els primers mesos dius, què és tot això? Però després te'n dones compte que els conceptes són els que m'havien explicat a les assignatures. I és una mica l'objectiu d'aquesta xerrada també. Teniu o tindreu la majoria dels coneixements. Llavors, entrant una mica a el que ha dit aquest investigador i el que s'està portant a terme, unes notícies recents. Doncs està en petit, no es veu gaire, però, per exemple, Nokia, l'empresa Nokia, diu que veu les xarxes quàntiques com el futur de les comunicacions segures i de baixa potència. De baixa potència ja veurem, però comunicacions segures pot ser un candidat. Boeing, el fabricant d'avions, empenyent les fronteres de les xarxes quàntiques. Cisco, un dels primers i majors fabricants d'instruments de telecomunicació per a xarxes, diu que està fent un pla per treballar les xarxes quàntiques. Projectes a Nova York, a Manhattan, de xarxes quàntiques. No Quantum és una empresa anglesa que col·laborarà amb el CERN, l'accelerador de partícules, per distribuir entrellaçament, que ho comentarem ara una mica, etcètera. Llavors, una mica l'objectiu és fer-vos veure que van apareixent notícies. Fa 15 anys, quan jo vaig començar en aquest camp, no hi havia notícies, érem 10 grups per Europa i alguns més pel món. Avui en dia això ha escalat i hi ha empreses privades, institucions per tot arreu, després ho veurem al final de la presentació, treballant aquests aspectes. I jo estic content, no m'ho imaginava fa 15 anys que això arribaria a aquests nivells. Com ha comentat l'Eduard, també el motiu d'aquesta xerrada, aquest any, a la Setmana de la Ciència, és que la UNESCO ha declarat aquest any com l'any internacional de les ciències i tecnologies quàntiques. D'acord, deu fer 100 anys que es va descobrir alguna teoria física i aquest 2025 és l'any de les tecnologies quàntiques i es fan esdeveniments i xerrades per tot el món amb aquest motiu. Demanda d'enginyers de telecomunicacions. Doncs ja m'he trobat d'escoles professionals demanant-me de fer cursos en els professionals. Fa 10 anys això no passava, no et venia a telecos.cat demanant-te que fer formació als professionals. Ara ho comencen a demanar. També comencen a haver-hi cursos. Aquí en el grau tenim una assignatura que es diu Introduction to Quantum Information o alguna cosa així. La teniu al tercer any, si no m'equivoco. Per tant, es comencen a cobrir aquests aspectes. Alguns de vosaltres ho estudiareu una mica. A nivell europeu hi ha tot un moviment que es diu Quantum Flagship. Ha destinat centenars de milions d'euros en aquestes tecnologies. Aquí a Catalunya hi ha el programa QuantumCat. El govern de Catalunya ho ha considerat unes tecnologies claus i per tant ha invertit i se l'anomena el QuantumCat. A les notícies també ho podeu veure. Ara una mica, és Setmana de la Ciència, anem a explicar dos conceptes una mica més
científics, no? I la paraula clau és què és un fotó. Anem-lo a definir una mica. És la partícula fonamental de les ones electromagnètiques. Les ones electromagnètiques que estudieu a les assignatures doncs estan compostes de fotons, de milions de milers de fotons, però hi ha fotons allà darrere. Els fotons no tenen massa, viatgen a la velocitat de la llum. Si tinguessin massa i viatgen a la velocitat de la llum tindrien energia infinita, això no pot ser. Per tant, no tenen massa, tampoc tenen càrrega elèctrica, però sí que tenen una energia, momentum, això és com un dels momentums és quina polarització té un fotó, si és vertical, horitzontal, etc. O l'espín. Viatgen a la velocitat de la llum, sí, i vull recordar pels que esteu a la meva assignatura, tota ona electromagnètica o elèctrica viatja a la velocitat de la llum. Una altra cosa és que la fibra viatgi a 2/3 de la velocitat de la llum, però sí, les ones electromagnètiques viatgen a la velocitat de la llum i els fotons són parts de les ones electromagnètiques, per tant viatgen a la velocitat de la llum. Per què són ideals per a comunicacions els fotons? Per què utilitzem ones electromagnètiques per a la senyal ràdio o amb fibra o amb coaxial? Doncs perquè tenen poques pèrdues. Si intentéssim comunicar-nos amb so, seria complicat arribar als Estats Units amb so. Amb ones electromagnètiques i fibres o satèl·lits, com vulgueu, doncs les transmissions són suficientment baixes i per tant és una característica desitjable. I tenen poca interacció amb el medi pel qual viatgen. Les ones ràdio, quan viatgen fins al satèl·lit, pràcticament no interactuen amb l'atmosfera i per això arriben a dalt de tot. Si hi ha núvols, ja veurem, o si està plovent, ja veurem. Però penseu en una fibra òptica, quan allà s'injecta un pols electromagnètic, viatja i ningú el molesta. Per tant, els fotons són els candidats ideals per a les comunicacions, fa 100 anys o més de 100 anys de la primera transmissió ràdio, i es van fer servir ones electromagnètiques. Per a comunicacions quàntiques farem servir ones electromagnètiques, però on només hi haurà un fotó. Això és una mica el que és un fotó. I per entrar en el domini quàntic, doncs aquesta ona electromagnètica, que té una certa potència, amb watts o mil·liwatts, el que vulgueu, quan l'atenuem molt, al final ens quedem amb un fotó. Per tant, treballem en aquest domini on hi ha només un fotó. I si aquest fotó l'enviem i el perdem, no hi podem fer res més. N'hem d'enviar molts perquè almenys alguns arribin. Per tant, el domini quàntic és treballar quan només hi ha un sol fotó. I amb això és on és l'avantatge quàntic i avui intentarem ficar alguns exemples. De les tecnologies quàntiques hi ha bàsicament 3 pilars. Les comunicacions quàntiques, és del que parlarem més avui. La computació quàntica, no en parlarem tant avui. I el sensat quàntic, sensors. Tampoc en parlarem gaire avui. Però aquests són els 3 dominis on les tecnologies quàntiques poden tenir un impacte. A part que es necessiten instruments avançats i també es fa ciència bàsica. Som enginyers, enginyeres, ens centrarem més a dalt en les comunicacions quàntiques. Uns conceptes. 1. La informació no viatja més ràpid que la velocitat de la llum. No passa, ni amb quàntica ni sense quàntica. Això és un dels conceptes que vull que us endugueu a casa. La informació no viatja més ràpid que la llum. Si no, podríem viatjar al futur o al passat i coses d'aquestes que no. Un altre aspecte és que
per a comunicacions quàntiques no podem copiar de forma fàcil aquest fotó. No el podem amplificar, perquè amplificar vol dir llegir-lo i copiar-lo. Això no ho podrem fer de forma senzilla. I d'aquí és d'on sorgeix una de les característiques principals per a les comunicacions segures. Si algú ens intenta copiar aquesta informació, detectarem que algú ens ho ha intentat copiar. Per tant, aquests són un dels principis importants. Li diuen el teorema de la no clonació o de la no còpia, i dos, que la informació no viatja més ràpid que la velocitat de la llum. I per què us ho dic això? Perquè parlarem d'aquest entrellaçament que és instantani, i per tant algú podria dir, com que és instantani, doncs també s'envia informació instantàniament. No. El que s'envia és entropia, però no informació. I això ho veureu a les assignatures que us expliquin entropia i informació. No s'envia informació més ràpid que la velocitat de la llum. Aplicacions principals, una d'elles és la distribució de claus quàntiques, això és el que se li diu comunicacions quàntiques segures. Aquí en el campus, després ho veurem, hi ha una empresa, es diu LuxQuanta, que fabriquen sistemes i els estan venent per tota Europa, estan aquí a l'edifici Reddit. Parlarem d'aquesta teleportació, d'informació, no de matèria, no de persones, i aquests són els punts principals. Per posar una mica de context, doncs l'enginyeria de telemàtica ve de la Unió de Telecomunicacions i Informàtica i podríem dir que va començar amb el telègraf quasi bé ja fa 2 segles. I era molt rudimentari. Era processat digital, però perquè tenies zeros i uns, amb els teus dits feies un pols o no el feies. I era digital, però no amb el que entenem avui en dia digital. I es va estendre per tot el món i s'enviaven missatges, telegrames. Llavors es va inventar el telèfon automàtic. Això era que a les centrals telefòniques primer hi havia persones connectant cada un dels destinataris, ho heu vist a les pel·lícules, i això es va automatitzar, mecànicament, no hi havia electrònica. Hi havia uns mecanismes i ells solets es posaven a punt, i això va ser el salt a la telefonia una mica més moderna. Estem parlant de finals dels fa 2 segles. Però on realment neix l'enginyeria telemàtica és a mitjans del segle passat amb la xarxa ARPANET. La primera xarxa de comunicacions, no el primer ordinador, xarxa de comunicacions. A Estats Units, i era superrudimentària. La primera transmissió em sembla que va només enviar 3 caràcters i es va penjar a la xarxa. Això fa ja 50, 60 anys d'això. I avui en dia, a casa vostra i el que estudieu en el grau, ha avançat exponencialment. És una mica el que vull que veieu. Les coses van avançant i avui en dia és supermodern. Però en algun moment era mecànic. I el missatge que us vull donar és que amb les comunicacions quàntiques, les xarxes quàntiques, estem en aquesta pre-ARPANET. Les coses són rudimentàries. La tecnologia ha d'evolucionar, però també per això necessitem els enginyers i enginyeres d'avui. Sou els que portareu això cap endavant. Jo ja aprendré una mica més i tal, però sou vosaltres els següents. Per passar d'aquesta pre-ARPANET a la quantum internet que hem vist al principi del vídeo. Per tant, una mica el missatge a dir-vos és que ara estem a l'era de l'ARPANET de les comunicacions quàntiques i queda molt camí per fer. Què s'ha aconseguit avui en dia amb les xarxes de telecomunicació actuals? Doncs teoria de la informació, optimització de canal i de font, compressió, encriptació, enrutament, tot això es va tenir que inventar. I avui en dia us ho ensenyem i sembla obvi que havia de ser així. Però
persones ho van inventar fa uns quants anys. El mateix pot passar amb les xarxes quàntiques. Persones com vosaltres que penseu noves formes d'enviar aquesta informació, amb els principis que us ensenyem aquí al grau o al màster. Doncs una mica la visió que té una mica la gent que treballem en aquest sector és que hi haurà aquest xarxa quàntica on hi haurà ordinadors quàntics que voldrem connectar entre si i haurem de tenir subxarxes, repetidors quàntics, servidors quàntics, etc. Per crear el que s'anomena una xarxa, que és quan realment té sentit. Un ordinador quàntic sol farà coses, però farà molt més diversos ordinadors quàntics connectats. Perquè veieu on estem avui en dia, doncs podem generar aquests fotons que quan li posem informació sobre el fotó se li diu qubit, una mica resumint. Però un qubit no deixa de ser un fotó on se li ha ficat informació a sobre. I avui en dia ho podem crear en el laboratori, això són uns sistemes RACs que muntem amb les nostres mans i podem generar aquests qubits o aquest entrellaçament. Entrellaçament no ve a ser més que dos qubits que estan units d'una forma especial. Per crear-se s'han de crear junts i després es poden distribuir. Però per crear l'entrellaçament ha de passar localment, no pot passar a distància. Doncs per crear aquest entrellaçament una forma possible és utilitzar uns làsers que xoquen contra un material no lineal, com si fos un díode és una cosa no lineal, doncs és equivalent, xoca amb una cosa no lineal i es creen dos fotons de menys energia que estan entrellaçats. Això és una simplificació, però bé, es fa així i n'havíem muntat, els 2008 ja en muntàvem. Avui en dia hi ha solucions enracades, a la dreta veieu sistemes comercials, es poden comprar, no tenen un cost desorbitat i es munta i hi ha fonts que generen aquests entrellaçaments. Com els detectem? Això és important. En el vídeo l'investigador ens explicava que tenen uns detectors i tal i qual. Doncs al final, quan arriba un d'aquests fotons o qubits, el que et passa en el detector és que es dispara. I quan es dispara li has de posar un timestamp, una marca temporal. I això ho veieu quan estudiem els protocols de xarxa, que us diem hi ha timestamps. És el mateix, és posar una etiqueta temporal. Per tant, aquests fotons, quan els detectem, els hi posem una etiqueta temporal. A la dreta veieu uns exemples, el de dalt de tot és una mica com la meva mà de gran, el de baix és una mica més gros, perquè té una etapa de refrigeració, però és igual. Al cap i a la fi són uns fotodíodes molt sensibles i que quan arriba un fotó generen uns polsos. Anem a veure-ho. ¿Quieres saber cuánto vale tu coche? Ve a compramos.es y olvídate del papeleo. Sí, a la dreta veiem, a baix de tot, una mica d'electrònica, també us expliquem electrònica en el grau, i quan arriben aquests fotons es dispara la línia groga, amb aquesta forma, i la línia blava de baix està una mica processat digitalment, i és en aquests blaus que els hi posem una estampació temporal, on ha arribat a les 10:42. Amb nanosegons ho fem, però la idea és que els marquem temporalment. Una altra vegada, això ho podeu construir amb les vostres mans. Us ho dic sincerament, jo ho monto en el laboratori, aquí en aquesta torre. No és un accelerador de partícules que has d'anar a Ginebra. Això t'ho pots muntar en el laboratori. Sí.
corresponds to the yellow trace. També es poden generar números aleatoris perquè la quàntica té un component aleatori i aquests són dispositius ja comercials. Aquí al campus de Castelldefels hi ha una empresa, es diuen QSight, que generen aquest producte i la idea és posar-ho en els equips de telecomunicació per a comunicacions segures o per a centres de còmput on necessites números aleatoris, molts de números aleatoris. Doncs són unes targetes com les que teniu en els vostres ordinadors per generar aquests números. Doncs això és una altra de les aplicacions de les tecnologies quàntiques. Més temes de posicionament o el que li diuen rellotges atòmics o quàntics, perquè veieu I think quantum is really important to the UK, especially from a defence perspective. Quantum technologies are a lot closer than people think. Incredibly excited. I've been looking at quantum technologies in around now for the last 6 years. One of the early users of quantum technologies is in positioning, navigation and timing, and that's where it can really offer a real advantage for defence. We've increasingly become heavily dependent, in fact society has, on GPS. But finding an alternative means of getting a timing signal is critical. Increasingly where we would like to operate, we may encounter places where that timing signal is no longer available to us. So an alternative to GPS is key. What we're doing is we're using atoms to tell the time. We're replacing the pendulum that ticks once per second with a laser which is ticking hundreds of millions times per second. A regular watch will lose time due to manufacturing differences, variations in temperature, aging of the device, whereas an atomic clock is fixed by the laws of physics. At the level of losing fractions of a second over the whole lifetime of the universe. You look at over what's happening in the world at the moment, it's becoming increasingly obvious that we need better and more robust position, navigation and timing services, and that's something that quantum is uniquely placed to be able to provide. The fact that one's in a submarine, for example, or indeed because of solar activities, but also potentially from adversarial action. So we need an alternative to GPS in order just to function as defence. By using quantum technologies, we can make those operations more resilient and more likely to lead to positive outcomes for people in contested environments. So this is bringing cutting-edge quantum technology that's usually found in large atomic physics labs and squeezing it down into a box that can be rack-mounted and deployed. To see these technologies go from what appear to be physics challenges to engineering challenges to on the cusp of becoming a reality. So really exciting to be on the bow wave of that effort. D'acord, és un exemple per a sistemes de posicionament. Important, l'última frase, és un engineering challenge, no un physics challenge, és un engineering challenge. La teoria ja existeix, ara és enginyeria. No dic que només els enginyers haguem de treballar amb això, dic que tots coneixement tècnic aplicat a solucionar aquest repte d'enginyeria. S'hauran d'inventar les memòries quàntiques, com els vostres ordinadors tenen memòries, la RAM, de 36 gigabytes. Les quàntiques són d'1 qubit i operen a 1 hertz. Queda molt de camí. Les vostres RAMs són de 36, 40, 128 gigabytes i treballen a gigahertzos. Estem lluny, però es necessitaran memòries quàntiques. La teleportació, aquí sense entrar massa en detall. Per unir un ordinador quàntic amb un altre ordinador quàntic a l'altra punta del món hi haurà repetidors quàntics
i entre ells s'intercanviaran aquests qubits entrellaçats i al final de tot teleportaran la informació de l'ordinador A a l'ordinador B. Aquesta teleportació serà instantània, cuidado, però haurem d'intercanviar uns missatges clàssics amb informació. I aquí és on ve que la informació no viatja més ràpid que la velocitat de la llum. Sí? Doncs la teleportació, qui en vulgui saber més en podem parlar més, però és un dels protocols, i vull insistir, és un protocol dels més útils que hi haurà per a les xarxes quàntiques. I s'ha fet, ja us dic, això es va demostrar a Viena els 2000, si no m'equivoco, en el grup d'Anton Zeilinger, Premi Nobel de Física de fa 2 anys. Coses més actuals. Preparant un projecte, ara fa pocs mesos, em vaig actualitzar amb els sistemes comercials per a xarxes quàntiques i vaig quedar sorprès. Aquí hi ha un exemple, a baix a la dreta, és una empresa americana que et munten un rack, això és un rack que ocupa tota l'altura, però és un rack amb diferents elements i això funciona. Ho connectes, li connectes una fibra i a l'altra punta li connectes un altre rack d'aquests i tens comunicacions quàntiques. Impressionant, fa 10 anys això no existia, avui en dia existeix. I aquest mateix sistema l'han instal·lat a Nova York, a Manhattan i Brooklyn, i li diuen Manhattan Project. No, Gotham, perdó, Gotham, com Batman. Però això està instal·lat. Són uns desenes de quilòmetres de fibra distribuint aquesta informació quàntica. En aquesta empresa els hi ha invertit una Cisco, l'empresa Cisco, ha cregut amb ells i ara estan avançant molt. Aquesta mateixa empresa han instal·lat a Alemanya, amb la telefònica alemana, Deutsche Telekom, també un sistema unint Berlín, no es veu, és tan petit, Berlín amb altres ciutats alemanes. I ja és un sistema complet, operatiu i programable. Ara estem ja en aquest punt. Continua sent un ARPANET Quantum, no us dic que és la tecnologia que tenim amb l'internet normal, però ja comencem a estar en un nivell ARPANET Quantum. No em vull extendre gaire. Les aplicacions ja n'hem anat veient, no és important. Empreses a nivell internacional, aquí hi ha una imatge, n'hi ha moltes, no entrarem a cada una d'elles. Estan separades per... Aquestes són de comunicació. N'hi ha desenes o centenars, d'acord? No és ciència-ficció, hi ha empreses. No totes sobreviuran, evidentment, però hi ha empreses per tot arreu. A casa nostra, aquí, al campus de Castelldefels, QSight, estan en l'edifici Reddit i generen números aleatoris en un xip i fan l'electrònica i ara ho estan instal·lant tant a data centers com a sistemes de telecomunicació, etc. Ja fa 6 anys que operen i són 50 persones, enginyers, la majoria. Una altra empresa, aquí al campus, LuxQuanta, fan sistemes de distribució de clau quàntica. Munten un rack aquí i un altre rack a Madrid i envien claus per a encriptació. També són unes 50 persones i ara els han invertit 8 milions d'euros per continuar operant. Aquestes dues estan aquí al campus i de tant en tant busquen enginyers i enginyeres. Una altra empresa, aquesta és de computació quàntica, no n'hem parlat tant en aquesta sessió, es diu Kilimanjaro, estan a Barcelona i estan muntant una mica un ordinador quàntic. Telefònica, l'empresa pública, ja no sé si és pública, espanyola de telecomunicacions, a l'àrea de Madrid, juntament amb la Politècnica de Madrid, tenen tot un seguit
enllaços quàntics entre diferents nodes, en tenen més de 30, i hi ha una xarxa quàntica terrestre a Madrid. Aquí també en tenim una, ja arribarem. Però bueno, Telefònica s'hi ha posat també. Hispasat, operador de satèl·lits, us sona? Amb altres dues empreses europees d'operadors de satèl·lits i l'ajuda de la Unió Europea, o sigui, és un consorci público-privat. Estan llançant una constel·lació de satèl·lits, Eagle 1 o Eagle 2, on alguns dels satèl·lits tindran un sistema quàntic instal·lat. Per tant, una empresa de satèl·lits també apostant per les tecnologies quàntiques. Quan l'Eduard m'ha presentat, ha mencionat que vaig començar amb un projecte de l'Agència Espacial Europea per instal·lar sistemes quàntics a l'espai. Això era el 2008. El 2025 s'ha fet realitat. Per tant, les escales són aquestes, són 10 anys o més, però ara ja hi ha operadores instal·lant-ho. No és gràcies a la meva feina, dic que tot ha anat evolucionant i les empreses privades ja hi comencen a entrar. Altres xarxes a nivell del món, xarxes quàntiques instal·lades, als Estats Units, a l'Àsia, per Europa. Aquí a Catalunya es va fer unes proves entre l'Institut de Ciències Fotòniques, aquí al campus, juntament amb les fibres de Cellnex, una operadora d'infraestructures de telecomunicacions d'aquí, de Catalunya, el Centre I2CAT de recerca també, i la Generalitat de Catalunya i el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de Catalunya. Es van tirar un o dos enllaços de desenes de quilòmetres i es va enviar informació quàntica. Per tant, aquí també tenim exemples d'aquestes tecnologies. A nivell mundial, tot on hi ha una xinxeta d'aquestes ha passat alguna cosa relacionat amb les tecnologies quàntiques. L'únic que vull que veieu és que a Europa estem ple de xinxetes. Aprofiteu. Als Estats Units també hi ha xinxetes, evidentment, però aquí n'hi ha moltes. I programes per a temes d'investigació, però també per a l'empresa privada és important que les institucions hi inverteixin. I a nivell europeu, el Quantum Flagship, 1 bilió d'euros des del 2018. A nivell espanyol hi ha la iniciativa Quantum Spain i han invertit almenys uns 50 milions més, però això són números que he trobat, en són més, però aquestes són les magnituds. I aquí a nivell de Catalunya, el que us mencionàvem, el Quantum Cat, que també ja està apostant. I això és tot una mica, per acabar aquí. Només dir-vos aquí en el laboratori d'aquesta torre s'estan muntant exemples d'aquestes tecnologies. Pels que us interessi i vulgueu treballar o vulgueu veure, em contacteu i cap problema. I això seria una mica tot. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies al Marc per la seva explicació. Jo he de reconèixer des del meu desconeixement que jo pensava que estàvem en un moment en què les comunicacions quàntiques i les tecnologies quàntiques en general eren encara ciència-ficció, que estaven en un estadi molt inicial, quasi en el plànol teòric, però veig que estem quasi en el punt que podria anar al Media Market a comprar-me una targeta de comunicació quàntica, però potser això és exagerat, no sé. Però segur que molts dels enginyers i enginyeres que s'estan formant ara aquí, enginyers i enginyeres de telecomunicació, acabaran treballant o hauran d'adaptar-se a aquest món on les comunicacions es transformen gràcies a la tecnologia quàntica. I
Gràcies de nou per això. Ara el que volia és dedicar una estona a resoldre les qüestions que tinguin aquí primer, a la sala. Si no, després deixaríem pas a la gent que s'ha connectat pel canal de YouTube. Si no ho tinc mal entès, poden deixar, hi ha un xat on poden deixar les seves preguntes, podeu anar introduint les vostres preguntes, però jo primer donaria pas a la gent que hi ha a la sala. No sé si hi ha algun comentari, alguna pregunta que tingueu des d'aquí. Hola, soy Alberto. Muchas gracias primero por la charla y son dos preguntas rápidas. Usted ha dicho antes que hay una empresa norteamericana que ya vende racks para hacer comunicaciones cuánticas. ¿Podría repetir el nombre de la empresa? Que no me ha quedado. ¿Godcamp puede ser? Sí, no, es diuen Connect, com a Connect, sí? Però començant amb Q de Quantum. Sí? És un exemple, no és l'únic. Aquí a Europa n'hi ha una a Jena, a Alemanya i a Àustria, a Viena, i insisteixo, aquí en el campus hi ha LuxQuanta venent un altre tipus de dispositius. Són vàries, hi ha altres llocs del món, n'hi haurà més. Okay. Y la segunda pregunta es un poco así en general. Con la experiencia que tiene usted, ¿quién cree que dominará en la tecnología cuántica las comunicaciones de este ámbito en el futuro próximo, no sé, 5 años? ¿Los asiáticos, norteamericanos, europeos? No lo sé debido a la economía. Sí, no, bona pregunta. Primer, no és computació quàntica. La computació quàntica requereix bilions d'euros i de dòlars. Sí? La computació quàntica és potser el que veieu a les notícies, Google i Xina i etc. Això és una carrera que existeix, però n'és una altra. En temes de comunicacions quàntiques, no sé qui guanyarà. Jo dir-te que Europa està ben posicionada, perquè és des de principis del segle passat que van haver-hi tots els científics i científiques que van inventar la quàntica. I això va passar a Europa, no als Estats Units. Sí que als Estats Units hi ha científics i científiques importants, però la quàntica va sorgir a Europa. I per tant Europa ha estat quasi bé 100 anys liderant les tecnologies òptiques. Heu vist que tot va de fibres i làsers, etc. Hi ha un motiu pel que hi ha aquestes tecnologies. Llavors, hi ha exemples d'empreses europees en aquest sector. Per tant, jo no descartaria Europa en aquesta carrera. Evidentment, els Estats Units són molt potents, el continent asiàtic o Àsia, Xina, Déu-n'hi-do, però jo no descartaria Europa, perquè tenim una història de més de 100 anys d'avantatge. No sé si t'he respost, però no estem fora de la lliga. Estem jugant la lliga. Comunicacions quàntiques, t'estic parlant. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta per aquí? Algun comentari? Hola. Jo volia preguntar, no sé si és molt extens el tema, però com es fa per treballar amb aquests qubits que estan amb aquests fotons que estan enllaçats? Perquè tinc entès que és com molt sensible que deixin d'estar enllaçats, però no pots ni treballar-los pròpiament. Sí, a veure, la quàntica has d'anar amb molt de cuidado, però al final entraré. Utilitzem ones electromagnètiques i en particular de la llum o làser perquè justament els fotons no interactuen tant amb l'entorn. Els electrons, que es fan servir per a computació quàntica, interactuen molt amb l'entorn. Un electró se t'enganxarà a qualsevol metall que passi per allà. Un fotó no. Llavors, per a comunicacions quàntiques i l'entrellaçament és més senzill. No es destrueix l'entrellaçament, a no ser que el consumeixes. Si el consumeixes es destrueix l'entrellaçament, però ja és el teu objectiu consumir-lo. Per tant, per a comunicacions quàntiques, aquesta de coherència que tu em parles no és el pitjor enemic. Per a computació quàntica, sí. Però per a comunicacions tu envies aquest fotó entrellaçat i funcionarà. Per tant,
s'ha d'anar amb compte. Evidentment, tu no pots ficar un sistema entremig, no pots ficar un amplificador entremig. Però si és la fibra, una fibra monomoda, de les que estan instal·lades per tot arreu, no es destruirà aquest entrellaçament. Per tant, una mica el missatge de dir-te és les comunicacions quàntiques són més assequibles, amb les vostres mans ho podeu construir, insisteixo, que la computació quàntica. La computació quàntica és una altra història. Sí? O sigui, no té resposta del tot, però sí dir-te que per a comunicacions aquest no és el major problema. Doncs moltes gràcies. Crec que tenim temps per a una pregunta més. Algun comentari més? Aquí. Hola. Qui creus que seria més competent, un enginyer en telecomunicacions o un enginyer telemàtic? Tenint en compte que cada un és professional en el seu àmbit, com creus que seria més intel·ligent una aproximació dins d'aquest món de comunicacions? Em permets primer, Marc, un detall, que un enginyer telemàtic i un enginyer de sistemes de telecomunicació, els dos són enginyers de telecomunicació. O sigui, no fem aquesta distinció perquè tant telemàtics com sistemes de telecomunicació tenen el mateix reconeixement com a enginyers tècnics de telecomunicació. Ara no sé si tu veus alguna diferència. No, jo anava a dir que es necessiten els dos. Jo vaig estudiar el que antigament es deia enginyeria de telecomunicació, que eren el que ara està dividit en dos. Es requereixen els dos coneixements. Sí? Per tant, no és un millor que l'altre. Sí? Molt bé, jo crec que ho podríem anar deixant aquí. Només una última per tancar. El Marc treballa aquí a l'escola, a l'ETAC, i desenvolupa la seva recerca també aquí a l'ETAC. Té tot un muntatge, heu vist la foto, a un laboratori que tenim aquí a la tercera planta. Jo volia preguntar si dirigeixes treballs finals de grau, treballs finals de màster o inclús estudiants de doctorat, i si ens podries dir breument quin àmbit de les comunicacions quàntiques estàs fent recerca aquí. Sí. A veure, evidentment, encantat de si algú té interès de treballar aquests temes, que em contacti. Hi ha projectes per a nivell de grau i màster. No us espanteu, insisteixo, podeu construir amb les vostres mans i teniu els coneixements. Evidentment, un projecte de grau ha d'estar emmarcat en un període d'un quadrimestre, no ens enganyem, però hi ha hagut un parell d'estudiants que han treballat aspectes de sincronització amb equips de xarxa, per tant, és factible, són projectes xulos i realitzables, d'acord? No estem construint un ordinador quàntic. Són petits projectes engrescadors. I sí, a nivell de doctorat i investigació, diguéssim, per especialitzar-te, doncs aquí hi ha l'equipament i possibilitats per fer un doctorat en aquestes temàtiques. Doncs molt bé, ja podem tancar aquesta jornada aquí. Aplaudim una vegada més i donem les gràcies al Marc per la seva xerrada. I us vull agrair també ha omplert la sala, ha quedat maco, i a la gent que s'hagi connectat també. Moltes gràcies i bon dia.